Qüestió que jo voldria plantejar ara és que nosaltres hauríem d'utilitzar més les victòries que tenim i de treballar-les i d'apretar-les i de vegades les contradiccions entre tribunals. Us posaré un exemple. A les últimes eleccions es van seguir fent tota una sèrie d'actes, com es feia la Meridiana, concentracions fonamentalment per demanar la llibertat la fi de la repressió, el retorn dels exiliats, etc. I llavors la Junta Electoral local va enviar una nota de prohibició d'aquests actes, perquè deien que això eren actes polítics i que per tant s'havien de prohibir. Es va fer un recurs i va anar al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. I es va resoldre amb dues seccions, que es van resoldre, em sembla, una en va fer 3 sentències i l'altra en va fer 3 sentències. Les sentències eren absolutament diametralment oposades. Una secció on absolutament es defensava el que representa la llibertat d'expressió i, per tant, la no contradicció amb el fet que es reivindiquin drets humans, etc., drets fonamentals, dins el període electoral sense entrar en contradicció amb la contesa electoral i que per tant això era perfectament legítim, citant sentències del Tribunal d'Estrasburg, que de fet són les que es vam plantejar, i això sí, hi havia un vot particular contrari, i l'altre